La Archidiócesi de València, amb vora 12.000, és la que més pelegrins acull els dies previs a la Jornada Mundial de la Joventut, que la setmana que ve presidirà el Papa Benet XVI a Madrid. Així ho ha explicat este migdia l'arquebisbe de València, Carlos Osoro, en la presentació de les activitats que tindran lloc de dijous a dissabte. Destaquen tres misses internacionals, una vigília a la plaça de la Mare de Déu i un rosari nocturn a la platja de la Malvarrosa. A més, els joves participaran en concerts, representacions teatrals i visites a los museos de la ciudad. Vamos a recibir jóvenes procedentes de todos los continentes y acogerles en nuestra archidiócesis, en nuestra iglesia diocesana, para que también ellos en estos días puedan aportarnos con su presencia pues una manera singular de vivir, de experimentar y de manifestar también la fe.